foc i malsons ompliren ahir la segona jornada de la passarel·la de València Fashion Week. Ahir totes les mirades estaven ficades en la dissenyadora valenciana Nona, que es decanta pels colors blaus i blancs, combinats amb els negres i grisos sobre teixits de fibres naturals. Juan Vidal realitza un viatge galàctic amb teixits sintètics, cintes termoadhesives i rivets elàstics. Avui, jornada de clausura. Nous dissenyadors ficaran punt final a esta edició de la moda valenciana. Avui, com diem, jornada de clausura. Marta Ventura està des de bon matí a Fira València. Avui la Setmana de la Moda de València baixa el teló, però abans d'acomiadar-nos d'esta passarel·la, els addictes a les tendències tenen per davant una jornada carregada de desfilades. Avui els dissenyadors més veterans, els més reconeguts, els que ja han rebut l'aplaudiment i el reconeixement d'estes grades, com per exemple Tonuca, Àlex Vidal o Ariadna Gil, deixen pas en esta tercera jornada a les noves generacions. Avui, 6 agulles emergents que tracten de fer-se un camí a les passarel·les més importants ens mostraran com imaginen la roba que portarem la primavera i l'estiu que ve. Són, per exemple, els dissenys de Miquel Suay o José Zambrano, que ja han participat en altres edicions de la Setmana de la Moda de València. Tots competeixen durant el dia d'avui per guanyar el primer premi al dissenyador de la zona D. Si volen conèixer i prendre bona nota de les propostes més fresques i innovadores, la cita la tenen ací, avui durant tot el dia a Fira València. És hora de fer un nou repàs de l'actualitat del dia.